som el clan dels Picapedra i us explicarem la prehistòria. La prehistòria té tres etapes: el paleolític, el neolític i l'edat del metall. Primer farem un petit resum del paleolític, i que farà la Mireia. El paleolític comença amb l'aparició de l'Isarma a la Terra i acaba amb el descobriment de l'agricultura fa 800 anys abans de Crist. I ara el meu company en Pedra us explicarà el neolític. El neolític va ser el segon període de la prehistòria. Van saber conrear el blat, cereals, etc. Van inventar el te, el fus i el taler. Ara la dos explicarà l'edat dels metalls. Al final de la prehistòria, l'ésser humà va aprendre a fer servir un nou material, el metall. Per això, l'última etapa és coneguda com l'edat dels metalls. Al paleolític van descobrir el foc que els permetia il·luminar l'interior de la cova, cuinar els animals, protegir-se d'ells. Al paleolític trobaven això que a les algues o dins de les coves habitaven o trobaven això a les algues o dins de les coves. Al paleolític s'alimentaven de la recol·lecció de fruits i de les plantes silvestres, de la caça i la pesca. La caça li exigia la col·laboració de tots els membres del grup. I preparaven trampes per atrapar-hi les preses. Van fabricar diversos tipus d'eines: fletxes, agulles, arpons, que elaboraven amb pedres, banyes i ossos d'animals. Que aprofitaven de la carn, dels animals n'aprofitaven la carn per menjar, dels tendons per fer una corda i de les pells per vestir-se. Van inventar la ceràmica que els permetia fer pots. Durant el neolític s'estalviaven els poblats i així es van tornar sedentaris. Els poblats estaven a llocs fèrtils i als costats de rius per obtenir fàcilment l'aigua. Al neolític s'alimentaven de conrear la terra. Els cereals, el sègol, la civada i els llegums, els pèsols, els cigrons, els llenties, van ser les primeres plantes que van conrear. També s'alimentaven de domesticar els animals. El gos va ser el primer animal que van domesticar. Més tard van aprendre a domesticar les cries de les cabres, les ovelles i els porquets. L'edat dels metalls va ser l'última etapa de la prehistòria. Van inventar la roda. Van fer els carros tirats pels animals i van facilitar el comerç a les mercaderies. Van desenvolupar el comerç i la metal·lúrgia. Al final de la prehistòria, l'ésser humà va aprendre a fer servir un nou material, el metall. Per això l'última etapa és coneguda com l'edat dels metalls. Espero que us hagi agradat.